Celebrem el 5è Fòrum de Diàleg amb els serveis socials. Paraigües de Barcelona són espais claus per teixir aliances amb els diferents serveis socials municipals de l'àrea metropolitana de Barcelona. Tenim clar que les persones que estan davant dels serveis socials són eixos claus per l'atenció a les persones en situació de vulnerabilitat. És per això que aquests espais generen diàleg, convivència, cooperació, en benefici d'aquestes persones més vulnerables. Nosaltres, com a serveis socials dins de l'Ajuntament de Barcelona, treballem principalment amb famílies en una situació de vulnerabilitat, amb famílies que tenen unes situacions complexes i, per tant, treballar de manera coordinada, de manera col·laborativa amb entitats que tenen influència a la vida d'aquestes persones, de manera que ens ajuda a fer a vegades detecció o a facilitar-nos informació sobre la situació d'aquestes famílies, doncs tota aquesta feina que podem fer conjuntament creiem que és en benefici d'aquestes famílies que ho estan passant malament. Badalona és el primer cop que assisteix a les trobades del fòrum i estem amb molta curiositat, amb bones expectatives de poder-se coordinar i conèixer experiències d'altres municipis i de portar l'experiència que hem tingut des que hem començat a coordinar-nos amb Aigües l'any passat.